Estem contents perquè avui inaugurem una de les obres que es va gestar, idear, planificar i a més se'n va cercar els recursos durant l'etapa del govern republicà. Es tracta de l'aparcament dissuasiu de Torroja, una ampliació important d'aquest aparcament, un aparcament que passa a tenir 325 places, 189 de les quals són completament noves. Aquesta ampliació important de l'aparcament té un efecte dissuasiu, ha de tenir l'efecte dissuasiu respecte a la part alta, facilitar que tothom pugui venir perquè hi viu, o per treballar, o per consumir, o per passejar a la part alta i trobar un aparcament a un preu competitiu a tocar del barri. Aquesta obra que també serveix per la zona dels músics, alguns dels veïns ens van traslladar determinades inquietuds que vam mirar de resoldre a través del diàleg, una de les quals la preservació paisatgística i arbòria de les espècies que hi havia. I per tant estem contents perquè inaugurem una obra emblemàtica i d'aquestes ne tindrem més perquè ne vam començar també moltes més.